Hola, sóc el Jofre Llombart i no m'agraden les carxofes. Aquest 2026 farà 10 anys de la cèlebre frase de Carles Puigdemont al Parlament en què prometia que el 2017 hi hauria una votació sobre la independència de Catalunya. La mítica frase va ser aquella de o referèndum o referèndum. És a dir, els catalans votarem tant si el govern espanyol, llavors presidit per Mariano Rajoy, s'avenia a fer-lo acordat o, si pel contrari, es faria de manera unilateral, tal com va acabar passant l'1 d'octubre. En aquests 10 anys ha passat de tot. La preparació en secret, milimètrica i exitosa del referèndum, la repressió contra la gent que hi va anar a votar i contra les urnes, la declaració d'independència, l'aplicació del 155, l'empresonament i exili dels presos polítics, el judici del procés, les condemnes, la revolta d'Urquinaona i, de cop, aquest frenesí va quedar aturat per una pandèmia, entre altres, que va tancar el món en si mateix. Des d'aleshores, l'independentisme sembla estancat, però també és cert que una part important dels joves se'n declaren. Lewandowski i Kika uneixen estelades en plena rua i en plena normalitat, però sobretot els arguments per a l'independentisme semblen intactes. L'estat espanyol continua quedant-se 22.000 milions d'euros dels 75.000 que paguem els catalans en impostos. Les inversions previstes estan molt per sota que les que es preveuen a altres punts de l'Estat. I de les que es prometen, s'acaben fent la meitat de les pressupostades, mentre que a Madrid justament s'inverteix més del que s'hi pressuposta. Però més important que això, 10 anys després encara hi ha líders a l'exili. Els atacs a la llengua i a la qüestió nacional catalana han crescut. I el més important de tot, Espanya no ha proposat encara, 10 anys després, de quina manera pensa preguntar als catalans si volen seguir pertanyent a Espanya o no. Benvinguts a Diana. I avui a Diana tenim el Jair Domínguez. Què tal, Jair, com estàs? Molt bé, Jofre. Benvingut. El Jair el veieu a l'Està passant de TV3, però també el podeu recordar per Catalunya Ràdio, per RAC1, per llibres que ha escrit, per espectacles que ha fet en el bon sentit de la paraula, que has muntat espectacles, no? Una cosa, mira aquella Diana d'allà, perquè després farem una partida. D'acord? Ostres, una partida de darts. De darts de quin format? Perquè n'hi havia molts. No, amb una ronda qui sumi més punts, punt. No tenim temps d'allò de... No, és que has de fer 301... Soc molt dolent jugant a darts, però bueno, provem-ho. Et juro que tant el gag de la Diana com el nom del podcast i tot això és previ que vinguessis. Vull dir que no t'ho prenguis malament, perquè tu la Diana no sé si et porta mals records. Està oblidat ja. Sí. Perquè ara tot just diem això per aquell incident del... Com es deia el programa? El Bestiari Il·lustrat. El Bestiari Il·lustrat, que vas disparar amb un dibuix del rei Joan Carles, que vas tenir tot aquell problema. Clar, quan pares a pensar per les coses que t'han, sobretot acusat, encara menys jutjat i totes absolt, no? Veus que la llibertat d'expressió o en el capítol de llibertat d'expressió l'estat espanyol és un estat fallit? Sí, fa tota la pinta, de ser-ho perquè no funciona. Tu et pares a pensar si en un país normal hagués perdut tant de temps jo anant de jutjat en jutjat i la veritat no se m'acut. Llavors jo entenc que hi ha un dèficit democràtic important. Clar, ara ho has dit, una cosa és el dèficit democràtic i l'altra és la de temps i diners que s'han esmerçat, que es podien haver esmerçat en coses importants, perquè normalment són los problemes reales de la gente. Exacte. I després resulta que tu diguis no sé què és un problema molt greu que s'ha de parar tot. Sí. La part que sap més greu és aquesta, perquè dius, no, Espanya és un estat molt estricte i si tu dispares un tret al dibuix del rei d'Espanya vas a la presó i si assassines a una dona al mig del carrer és pena de mort o cadena perpètua, perquè és un país, o si tires un xiclet al carrer... Ja, tot bé. Que hi hagi una proporcionalitat, no? Diria, és molt proporcional, llavors he d'anar a la presó per fer això, no? Perquè el país funciona com un rellotge suís, però no, com que això és campixa... Doncs mira, quan preparava l'entrevista vaig mirar a veure si la podia dir, i sí, resulta que és així. I és entre jiji jaja, però molt greu, aquesta desproporcionalitat. Ha passat més temps a la presó el Pablo Hasél que el que va matar el Guillem Agulló.
Doncs ja està tot dit, no? Ja està. És molt bèstia, És això. molt bèstia, és una bestiesa. No ho tenia, aquesta dada. Les condemnes, és que després hi ha una altra cosa, les condemnes són molt més grans, les d'assassinat de Guillem Agulló que les de Pablo Hasél. El que passa que el compliment de la condemna de Pablo Hasél és al 100% pràcticament, i l'altre, entre bona conducta, que es va poder presentar a les eleccions, per cert, i tot això, doncs l'assassí de Guillem Agulló va passar menys temps a la presó que el Pablo Hasél. Clar, és el que passa, i això amb els meus fills, que ja són adolescents i comencen a tenir dubtes existencials, no? És com després d'un crim que va haver-hi fa poc a Figueres, era com, que a més era d'un reincident, però com és que tio no estava ja a la presó, que no pot ser, en la seva ment no poden entendre, perquè sí que és veritat que els adolescents ara estan molt més oberts al que és, per exemple, als Estats Units o als països anglosaxons, no? Per tema de sèries o de TikTok o el que sigui, ells saben com funciona la justícia americana abans de saber com funciona l'espanyola, no? I llavors quan veuen aquestes coses o veuen que el seu pare el condemnen al que sigui, diuen, ostres, com és que una persona que ha matat algú no està complint cadena perpètua, o per què ha pogut sortir al carrer i ha matat a una altra persona, no? Ells ho veuen com un error del sistema, absolut. I ja que has posat l'exemple dels adolescents, i com reaccionen a això? Impugnen el sistema? Reaccionen en contra? Se senten atrets per algunes opcions polítiques? Jo crec que el bombardeig d'eslògans, idees i vídeos que els arriba a ells a través de TikTok o Instagram o no sé quina xarxa, els hi arriba un missatge que els fa ser molt més reaccionaris del que érem nosaltres a la seva edat. El que els porta a pensar, el missatge que els arriba, és que la justícia no és prou dura, no es castiga el malfactor, es donen facilitats a la gent que no fa bé les coses, que hi ha una onada massiva de sense papers, que roben els diners i assassinen la gent. Aquest missatge arriba i això és així. I dir, és que és responsabilitat nostra que els nostres fills no es creguin aquest missatge. Ja, però lluitar contra això no és gens fàcil, perquè el que surt de TikTok, el que surt d'internet, cala molt profundament en el cervell d'un adolescent. No? Tu després els hi pots dir, no és veritat, això, etcètera, sigui més o menys veritat, però ells ja s'han quedat amb el missatge original. I ara mateix sembla que els missatges de les xarxes, el missatge polític de les xarxes està molt controlat per el que seria l'extrema dreta. I mira, parlant de xarxes, parlant d'extrema dreta, parlant d'humoristes, què vas pensar quan vas veure el vídeo fet amb intel·ligència artificial penjat des del compte oficial de la Casa Blanca en què Donald Trump simulava que agafava el Colbert i el tirava a les escombraries a un contenidor en l'últim show? Clar, no deixa de ser un gag, però institucionalment és el president d'un país. Sí, el president d'un país. En aquest sentit, parlo sempre dels meus fills, que és el que tinc més a mà, però ells ja tenen a Donald Trump per un aixelebrat i un boig i un tio que fa coses a miar i les penja i les fa passar per seves. No se l'han pres mai seriosament en Donald Trump, per sort, no sé si els adolescents americans sí o no, però sí que els arriben unes idees molt esbiaixades i molt... Ostres, els inputs que els hi arriben, ells no són, igual que la resta d'adolescents, no són molt avasats a sentir les notícies. Vull dir, els nanos de 14 anys no el posen en Basté al matí per veure què diu, ni la tertúlia després, no? Déu me'n guard, perquè estan a classe. Però clar, el que els hi arriba, repeteixo, TikTok és com impressionant, no? Qui els hi arriba més per TikTok? Doncs per TikTok, als meus fills els hi arriba Santiago Abascal i Gabriel Rufián. Els hi arriben aquests, Pedro Sánchez, evidentment, però perquè és el president si estigués a l'oposició ja t'he dit jo que no arribaria com a arribar. En canvi, Abascal i Rufián, que són dues persones que han sabut com fiscalitzar molt bé les xarxes, doncs arriben molt i llavors tenen com un garbuix mental increïble, no? Papa, t'agradaria Gabriel Rufián de president d'Espanya? I dic, hòstia, no m'ho havia plantejat mai, no? Però abans que Santiago Abascal sí. Ja, i t'havies arribat a pensar, ja que has tret el tema Gabriel Rufián, que una persona que lidera Esquerra Republicana al Congrés pugui arribar a voler liderar
tot un conglomerat d'esquerres arreu de l'estat. Què en penses tu? No m'havia passat mai pel cap, perquè no és una cosa que em tregui la son, però qui entra a política ho fa perquè li agrada el poder, li agrada manar i li agrada la notorietat, no? Això és així. Abans a la Grècia clàssica o abans de la Revolució Francesa es feia per un altre tipus d'ideals, però ara és perquè t'agrada, jo què sé, ser polític avui en dia és com si voler ser actor, és el mateix. Per tant, penses que ho fa més per ànsies de poder? Sí, és el seu somni. Poder vés a saber, no vull lluitar jo contra els somnis. I això li pot fer mal a l'independentisme o el pot afavorir? Mira, no ho sé, i soc molt mal analista polític, però... I no sé en quin punt, no sabria dir-te ara, et sentia fent aquesta introducció al principi i que han canviat molt les coses des que estàvem tan emocionats que anàvem a tallar carreteres i de vegades hi penso, no? He estat allà tallant carreteres i insultant a camioners i coses d'aquestes, no em reconec, però ho he fet i penso si seria capaç ara de fer-ho i crec que s'haurien de donar una certa conjunció astral bastant important per tornar a motivar-me d'aquella manera. Però fixa't, la conjunció astral que va motivar el procés, sí, per això l'editorial que he fet, està intacta, és a dir, el dèficit fiscal hi és, la manca d'inversions hi és, els atacs a la llengua hi són. L'única diferència és que ja es va fer el procés, però que també a la Moncloa hi ha una altra persona. Sí. És que l'única... Tens tota la raó. L'única diferència és que som més vells nosaltres, els que vam viure-ho. Llavors ens hem quedat sense ganes de provar-ho una segona vegada i falta veure si els que venen darrere nostra o els que estan més endavant són capaços de tornar-hi, però sí, estem exactament igual allà mateix i la sensació, suma-li el desgast i la sensació aquella de tot un sector de l'independentisme que diu, ens van trair, ens van vendre, puc estar-hi més o menys d'acord, es van fer coses fatal i què costaria tornar a encendre aquella espurna, no? No sé què pretén exactament Rufián, no m'interessa massa tampoc, m'interessa més que la proposta és saber en què es convertirà i llavors dir, bueno, doncs, perquè estic molt gandul ara, llavors m'estimo més veure les coses a toro passat i dir, bueno... I dins d'aquesta, entre cometes, normalització, tenim gent a l'exili encara, i sembla que no, però encara hi ha Puigdemont, encara no. Sí, és molt gros. Són aquelles coses que penso de tant en tant, dius, estem així encara? Realment, ara deies, Pablo Hasél és a la presó, els nois del Sasso són a la presó des de fa 3.000 anys, Puigdemont és a l'exili. Què està passant i per què tenim aquesta facilitat per oblidar-nos de les coses? Necessitem de tant en tant que algú ens refresqui la ment i digui, no hem avançat en res, estan les coses fatal i ja sé que està tot tapat per antivirus, epidèmies, lloguers, renda universal, vull dir, estem tendint a preocupar la gent, que és un missatge que Espanya el té molt controlat, és per què us preocupeu de l'independentisme si el que us ha de preocupar és que els vostres polítics us roben, els lloguers estan pels núvols, etc. No volen que veiem que hi ha una connexió entre una cosa i l'altra. Que hi ha un conflicte, no? Un conflicte fortíssim, sí. Abans de seguir avançant amb la conversa, que parlàvem d'aquell judici que vas quedar absolt, allò del feixisme se'l combat amb un cop de puny i tot això, vas quedar absolt. En tens algun dependent? No, que jo sàpiga està tot bé, el que passa és que em va sorprendre tant que aquest últim es reobrís que no dono res per fet en aquesta vida. De cop i volta es pot reobrir el cas d'injúries a la Verge del Pilar i que ens fotin a la presó. No era el Rocío? És del Rocío, perdó. N'hi ha unes quantes. Confonc, per favor. Escolta'm, on vas estar els dies aquells que estaves en... Era recerca i captura, no, que estaves? Sí. On vas estar? Vaig estar a casa i voltant pel carrer, també, per Banyoles, que és on visc ara. Voltava tranquil·lament per allà, em va trucar el meu advocat, el Jaume Alonso, per dir-me que estava en recerca i captura, que què havia fet, que
era tan fàcil com anar a signar un paper i tal, i de fet jo vaig parlar amb els Mossos d'Esquadra diverses vegades per telèfon, escolta, que t'estem buscant i no et trobem, et notifiquem telefònicament, i vaig dir, em dono per notificat, però llavors es veu que algú del departament dona allò per vàlid i d'altres són més primirats i diuen no, que l'heu de trobar i ha de signar, no? Això depèn del jutge, no? Llavors no sé com no es va donar la benentesa que em van trobar perquè justament m'estava canviant de casa i van així. Ara, el dia que vaig anar a judici em va venir a buscar un agent de la policia, va dir, acompanyi'm per aquí, que ha de signar, i dic, ja, però sí que es faré tard al judici. No, però és un moment, però s'ha de fer. La burocràcia ha de seguir uns patrons. D'aquí allà saben triangular els mòbils i vostè estava en un corriol del Montsec fent no sé què a les 18:27 i d'aquí allà no el trobem. Exacte, no el trobem perquè, mira, aviam, jo també entenc que els Mossos d'Esquadra tenen altra feina que buscar un pobre xitxarel·lo com jo i llavors van dir, escolta, si el trobem bé i si no, també. Escolta, en aquests missatges que li arriben als teus i als meus fills adolescents, etc, també hi ha, tu que hi treballes, una qüestió sobre TV3. TV3. Sí. Tu et sents còmode treballant a TV3 tenint en compte que en els últims anys ha rebut haters a banda i banda? És a dir, per massa indepe, per poc indepe, per... Com ho vius? Ara mateix estic molt còmode a TV3, estic còmode al programa, a l'Està passant, on realment diem el que ens dona la gana, la gent ens té compradíssims, som un programa que ara farà 10 anys en antena i vull dir, no diré una institució, però la gent sap el que fem. A part, hi ha una cosa, el millor que se li pot dir un programa, un espai, que és un hàbit. Just abans del TN, allò, mentre prepares el sopar, etc. Que això és el millor que li pot passar a un programa, que us associïn a... Perfecte, abans del Cruanyes. Quan és el teu programa? Abans del Cruanyes, ja està. Nosaltres estem allà, expliquem les nostres coses, després apareix Antoni Cruanyes i ens explica la seva versió, la versió oficial de les coses. I estic tranquil·líssim fent això, em dona una estabilitat. Vam tenir moments de més o menys, el programa va començar en un moment d'ebullició del país que ens va anar perfecte, vam fer unes audiències de bogeria, ens ho vam passar molt bé i crec que era un programa supernecessari per estar allà en aquella franja, no? Segueixo pensant que és molt útil, siguem nosaltres o sigui qui sigui que presenti el programa, que jo crec que és un programa que funcionaria presentés qui el presentés, perquè simplement el que necessita Catalunya és una altra versió de les notícies, no ser un programa sectari, sinó repartir a tothom i com més millor. Jo repartiria més fort, però de mi no s'ha de refiar ningú perquè per culpa meva ha hagut de tancar programes, però sé que el programa està en bones mans, estic tranquil·líssim, estic molt bé, i a TV3 no em sento... De fet, últimament amb el tema del judici, per culpa de la Corpo també hi estava acusada, m'he sentit molt recolzat en tot moment. Ho dic per allò, que et deia dels haters, que TV3 ja no és tant, o TV3 és... El hater, jo he arribat a un punt que ja forma part de la meva vida, els trobaria a faltar si no hi fossin, i depèn de quina xarxa entris, ja saps que rebràs per tot arreu, facis el que facis. O sigui, he vist gent rebre que no pensava mai de la meva vida que podria rebre, però aquesta persona, esteu rajant d'aquesta persona, si és intocable, si és un tòtem. Però no, m'agrada que hi hagi haters, perquè és que si no hi ha haters és que estàs mort completament, vull dir que han de ser-hi. Passes inadvertit. Sí. El que sí que, i no és un joc de paraules tu que et dediques a l'humor, mai t'he vist de mal humor, almenys públicament. Tu t'hi poses de mal humor o no? Cada cop menys, la veritat. Cada cop menys. Què et posa de mal humor així que puguis explicar i que hagis vist i tal? Home, això que t'he dit del Pablo Hasél i d'allò... Això em posa medalla, però em fa més pena que ràbia. També és símptoma de l'edat, suposo. Em fa molta pena que hi hagi gent a la presó per aquestes ximpleries. I mal humor em posa una mica... La gent que
que no pren partit, la gent que vol quedar bé amb tothom i la gent que no vol tenir una opinió pròpia perquè sap que sortirà escaldat per algun lloc, això em posa de mala hòstia. És curiós, perquè normalment serien els que generarien menys anticossos i a tu són els que... És a dir, gent que no es mulla molt per no generar, a tu són els que generen més anticossos. És que l'altre dia vaig parlar amb una persona i em va dir no, és que a mi em cau bé tothom. I vaig pensar, no pot ser. Has d'odiar algú per anar bé. A no ser que siguis Jesús, no pot caure bé tothom. Vull dir, hi ha gent horrible al món i has de dir-ho. Tio, endavant, no passa res, Escolta, sense posar-me molt a la teva vida privada, i ara veuràs per què et faig la pregunta, d'un temps ençà, la qüestió dels docents la vius més a prop. Sí. D'acord? És la parella de la Neus Rossell, la Neus doncs, es dedica al món de la docència. Tu que ara el deus viure, el conflicte... Sí. Com veus aquesta, per exemple... Jo ho veig com un símptoma de com està el país, és a dir, que els docents, que són els que han d'ensenyar a la pròxima generació, allò de passar-li la flama del coneixement de l'un a l'altre, estiguin tan rebotats, a mi em fa pensar. També tu tens a casa, la meva mare també havia sigut mestra, per tant sé quin pas hi dona, però a mi m'exaspera això. A mi també. I quan ho tens a casa i descobreixes el que passa realment, perquè jo he estat a l'altra banda, jo he sigut el pare, per què no hi ha colònies pel meu fill? Jo he sigut aquest pare insuportable que segueix existint, vull dir, jo l'he sigut i el passes que ara, que sé el pa que s'hi dona, me n'adono, no?, del que estan fent els professors per amor a l'art, per amor a la seva feina, i són gent superabnegada que l'últim que vol és fer anar malament als alumnes. O sigui, sacrificaran hores. Per això, quan deia que els entenc és com de desesperats han d'estar per posar les vagues a l'últim trimestre de curs, per exemple. Ja. Ho estan molt. El que demanen, i en aquesta última vaga, és com, si ho mires des de la barrera, dius, però a veure, si l'únic que estan demanant és que s'equiparin els sous, que t'ensenyen com està Espanya i et diuen, ei, no pot ser que cobrem menys que tal per X, no pot ser, i el que demanem és això, el que no s'entén de cap manera és que l'administració s'empesqui altres històries per equilibrar. No, us ho pujarem, però d'aquí 4 anys, 50 euros any, però què esteu dient? Aviam, hi ha els diners, no? Sí, que... Doncs per què no s'acaba això demà? Per què 500.000 reunions i trobades i discussions? Ei, volem que ens pagueu tant. Podeu? Sí, doncs es paga, ja està. No, doncs això serà un desastre. Interessa que hi hagi un desastre, perquè al final el que penses és volen desmantellar l'educació o com va això? No hi ha cap interès. L'educació i la sanitat, perquè els metges puc entrar a 30.000 col·lectius, però sense educació i sense sanitat, o sigui, és la manera ràpida de carregar-te un país i tot el que ve darrere. O sigui, un país pels propers 200 anys te'l carregues realment. I quin interès hi ha aquí darrere? No, doncs no vull entrar, no vull ser conspiranoic, ni terraplanista, ni Cayetano, però... Et deixo, dispara. Però si aquí hi ha un interès de tenir una comunitat, un país com és Catalunya desmantellat i que hagi de seguir depenent d'Espanya o del centralisme d'on vingui, doncs al final penses, doncs potser és això. Per això abans relacionaves allò que deies, com pot ser que ens facin veure que hi ha un conflicte per tapar-ne un altre. I aquí és on s'interrelacionen, no? Exacte. Jo crec que per aquí van els trets. Això està molt lluny del relat de la Catalunya pacificada, no? Sí, exacte. Aquest és un altre tant. Ens ho hem arribat a creure? Jo no. Però suposo que hi haurà gent que sí, no? Mentre hi hagi conflicte, no hi haurà pacificació. Sí, i el conflicte pot durar eternament, a menys que el que parlàvem abans, la gent tingui futbol i renda universal. Mentre això existeixi, la gent pugui veure el Barça i es pugui comprar una tele de 50 polzades, no hi haurà problema. Per veure el futbol. Per veure el futbol, al final tot. Mira, parlant de futbol, ara ve un meset de Mundial. Home! Amb qui vas? O quina és la selecció que... Mira, havia sigut molt fanàtic del futbol perquè
hem viscut temps meravellosos, els que hem sigut culers i hem tingut a Ronaldinho i Messi i tot això. Em vaig desenganxar al futbol, cosa que m'ha anat molt bé per la salut, però hi ha dues coses que em fascinen i que no em perdo en temes esportius, que són els Jocs Olímpics i els Mundials de Futbol. Mundials de Futbol per veure quan eliminen a Espanya, i els Jocs Olímpics perquè hi ha molta mandanga interessant, però el Mundial de Futbol és molt divertit decidir amb qui aniràs aquell any. No sóc d'un equip. És qui jugui contra Espanya. Pipes, sempre. Qui juga contra Espanya. Aquest any Noruega juga al Mundial i vaig molt amb Noruega, el meu germà viu allà des de fa molts anys i escolta, anem sempre amb els pitjors. Una de les seleccions que jugaràs és Escòcia, que acaben de dir que igual repeteixen el referèndum. El fet de que, clar, jo vaig veure el primer referèndum i vaig pensar que aquesta gent, després d'haver-lo perdut, no hi tornaran una dècada. També és veritat que hi ha hagut el Brexit pel mig. Sí que és veritat. Però pot servir com mirall o són casos separats? Són casos separats, seguríssim, però els catalans ens emmirallem amb qualsevol merda. Tot el que tingui un bri d'esperança ens hi tirem de cap, som així. Ets conscient que sense pertànyer a cap partit, almenys declaradament, a no ser que treguis ara el carnet d'un partit i dir no, soc d'aquests i tal, la teva significació política és molt important i pot servir de referent? No ets conscient que entre frase i frase, entre pensament i pensament, tens una significació política que pot ser fins i tot referencial? O sigui, espero que ningú m'agafi com a referent de res, però no me n'he amagat mai de quines són les meves preferències. Sempre m'he declarat separatista, més enllà d'independentista, perquè crec en la individualitat com a persona en aquest món. Després sí que crec en la unió de països, soc una mica hippie, sense arribar a dir que soc ciutadà del món i coses d'aquestes, però crec en que units som més forts tots, com a companys de viatge d'aquesta vida, però sí que crec que s'ha de lluitar pel que creiem, i crec que tenir un país i tenir una llengua ha de servir per tirar endavant. Vull dir, jo parlo català, escric en català, faig contingut en català i s'ha de fer perquè... Entre altres coses perquè penses en català, és que a vegades també... És que com que penso en català, mira, curiosament escric en català. Curiosament, clar... Aquest guió, mira, m'ha sortit en català. M'ha sortit en català, assumio en català... Passen aquestes coses i a part ja ve l'opció militar de dir no, vaig a fer-ho tot en català. Vull dir, tenim l'Òscar Andreu de referent dels últims temps, que és una conversa que tenim constantment quan ens trobem. Constantment no, perquè seria molt avorrit, però sempre acaba sortint, no? I sempre parlem de la importància de la literatura catalana, el corpus de la literatura catalana, que ell sempre diu que és molt, molt millor que el de la literatura espanyola, tot i que ens han venut al llarg dels anys que hem d'emmirallar-nos en allò. I és per una qüestió de treballar-ho i no deixar que mori. Doncs aquesta conversa podria ser també eterna, és a dir, l'hem agafat en aquest fragment de temps. Fa un any podíem haver tingut aquesta conversa que hauria sigut diferent, d'aquí un any podria ser diferent. Gràcies per haver compartit aquest temps aquí amb nosaltres, però queda pendent la partida. Som-hi? Som-hi. Vinga, som-hi. Bueno, Jair, acabarem una partideta. Ho sabia, i per això has vist que m'he posat l'outfit de jugador professional d'allò? Polo per dins, que és una cosa que no he fet mai de la vida, però perquè vaig veure un paio que era com molt bo jugant a darts i que anava així, pesava 170 quilos. Això o billar, és un dels dos. És l'outfit de billar. Escolta'm, una pregunta. Si tinguessis capacitat de vudú i en lloc de ser una diana normal i corrent, aquí hi hagués una foto que li fes vudú a la persona, aquí posaries. Estem a la línia del delicte, Del delicte. Però... O com a mínim digue'ns si tens clar qui seria. L'Òscar Andreu i jo, al primer episodi, vam tenir clar qui era i resulta que era la mateixa persona, però no ho vam dir en públic. No fotis, no ho vau dir? No, per por a la querella. A la querella, a mi és igual. Puc dir... No ho sé, és que ara no ho tinc clar, perquè estic pensant a nivell mundial,
a nivell global, clar. i llavors n'hi ha uns quants, no? N'hi ha uns quants, però... Vinga, doncs dispara. Fer-li vudú m'agradaria, pel que pogués passar, que ara tocant aquesta diana morís Donald Trump, pel daltabaix, no? Pel xoc, perquè no sé si puja Marco Rubio, no sé si els demòcrates tenen... Si es mora, ara així és el Jota de Vance. Clar, és Vance, però Vance tots sabem que no pot. Aquest no, perquè aquest tio juga màgic, aquest tio no pot controlar un país. Tiro jo? Sí, tira. Ha anat fora, eh? Li faries mal al colze, em sembla com a molt, eh? No he pogut ni matar-lo. Bueno, encara. Molt bé. Val, ara, espera't, ara al revés. Ara imagina't que encertant tens la capacitat de ressuscitar una persona, un personatge històric, que ja no està entre nosaltres, ja sigui fa 10 dies o fa 2 anys o fa 150 o 500. De Catalunya. Qui ressuscites? De Catalunya, eh? Sí, pot ser, sí. A qui ressuscites? Per tenir una conversa amb ell. M'interessaria molt tenir una conversa amb... Que complicat, eh? Un català... Doncs m'agradaria molt parlar amb Ramon Llull. No sé si ens entendríem. Entendre, vols dir, parlar el mateix català? El mateix. Sí, no. Ens entendríem. Políticament ja no ho sé. Home, poc es diu que va sortir... Sí, no, és veritat, res. Val. L'última vegada que t'has pixat de riure, o en antena, o d'allò, que un atac de riure no t'ha deixat continuar. Mira, en un assaig de l'Està passant amb l'Òscar Andreu. Va dir una barbaritat. No reproduïble. Va dir una barbaritat no reproduïble i no podíem seguir. Val. I abans de tirar l'últim. Hauria d'haver portat ulleres, eh? Sí, no sé si he fet molts punts o molt pocs. I últim tir. L'última vegada que hagis plorat. Què t'ha emocionat? No m'emociona res, estic absolutament trencat per dins, sóc un desastre. Sóc un home poc deconstruït, ho estic treballant, però no ploro, no m'emociono, vull dir, per dins puc estar emocionat amb un llibre o amb una pel·lícula o amb música. Però no et surt. Però no em surt, no acabo de deixar-me, fa molt de temps que no ploro, hauria de fer... Saps què m'ha passat? He plorat en somnis. Somiar que ploro, despertar-me molt trist i dir, ostres, no recordo ni perquè estava plorant el somni, no? I ara no em surt emocionar-me. Però ho estic treballant. Necessito coses que emocionin. Per què em dedico a aquest món de la creació, la literatura, tot això? Perquè busco coses que m'emocionin. A la que torcis la tecla saps que no pararàs, ho saps, oi? Sí, però ja és igual. Ja et recollirem. A veure... Hola! Fatal. Has guanyat. Sí? Sí, has guanyat. Jair, moltíssimes gràcies. Gràcies. Sempre que vulguis, estàs convidat a una partideta i a una conversa. Doncs endavant. I a vosaltres us esperem a la pròxima edició de Diana, que serà amb un convidat o convidada que no sé qui és, però que jugarà també una partideta i tindrem una conversa. Fins la pròxima. Endavant.